Per si no sabeu on estem a l'escola La Sedeta de Barcelona. Aquí us la vaig a presentar. Aquí és on els nens treballen i fan les seves feines. Més cap allà està la sala de ciències. Si baixem les escales, tenim a la dreta un menjador perquè la gent mengi. I a l'esquerra tenim perquè la gent es canvi els vestuaris. Si passem per aquí, tenim per jugar a futbol, a bàsquet i les grades. Aquesta és la nostra escola. Ara us presentaré els nois. Aquest d'aquí és l'Aleix, té 10 anys. Aquest d'aquí és l'Oriol, té 11 anys. I aquesta d'aquí és l'Àfrica i té 10 anys. Un dia estàvem parlant per fer el projecte de ciències. Aleix, tens el projecte? Sí, ja el tinc. Ring! I el dia següent? Aleix, has portat el treball? Sí, ara el vaig a buscar, està a la motxilla. No està, suposo que me l'he deixat. Ring! Bueno, vinga, l'anem a buscar. Què, l'has trobat? Sí, vinga, anem cap al col·le. Quin és el vostre projecte de ciències? Aquest. Inclús fa moviments. Profe, quina nota hem tret? Heu tret un 10, ho heu fet molt bé i fins i tot feia moviments. Vinga, tots a ballar!